I també he vist un incendi que ha cremat un pati interior ubicat al barri de Sa Penya. Es tracta d'un solar municipal situat darrere del Centre Cultural de Sa Pedrera i en què s'acumulen escombraries i també rates. Segons l'Ajuntament, estava previst netejar-lo la setmana que ve, tot i que ja varen fer fa poc. L'avís del succés l'han donat poc abans de les 10 del matí. Fins al llarg dels fets, s'han desplaçat 5 agents de la policia local i els bombers que han extingit el foc sense lamentar danys personals. De moment, es desconeixen les causes que han provocat aquest incendi.